En Riba-roja estem treballant el primer pla municipal d'infància i adolescència com a estratègia de millora del nostre futur col·lectiu. Es tracta d'un projecte col·laboratiu que involucra el veïnat en el disseny de les actuacions que es duran a terme, dirigides a motivar el desenvolupament positiu i el benestar de les xiquetes, xiquets i adolescents de la nostra localitat. Per tot això, s'abordaran distintes àrees relacionades directament amb el benestar social, l'educació, l'urbanisme i la salut, entre moltes altres coses que pretenen millorar la seva qualitat de vida i garantir una societat amb una major igualtat d'oportunitats. Per al seu disseny, serà necessària la participació d'agents socials i persones relacionades amb el dia a dia de la joventut local, així com conèixer la percepció de la gent més joveneta que conviu al nostre municipi i que és la protagonista d'este treball.